Dia 11. Abundància i la llei del mínim esforç. Benvinguts al dia 11. El mantra en sànscrit d'avui és Om Daksham Namah. Les meves accions aconsegueixen el màxim benefici amb el mínim esforç. A la meditació d'avui veurem com funciona la llei del mínim esforç i com ens pot ajudar a no aferrar-nos al resultat dels nostres desitjos i intencions més íntims. Quan les accions neixen de l'amor, l'energia es multiplica. La vostra energia es multiplica i acumula. L'alliberament d'aquesta energia ens permet redreçar-la i emprar-la per crear allò que desitgem. Quan el nostre esperit és el nostre centre de gravetat intern, tot el poder de l'amor és al nostre abast. Podem emprar aquesta energia de creativitat per avançar cap a l'abundància i evolucionar. Pregunta número 1. Creieu que heu de treballar molt dur per gaudir de la veritable abundància? Pregunta número 2. En quins àmbits de la vostra vida voldríeu obtenir més abundància? Pregunta número 3. Quins canvis heu de portar a terme per alliberar els vostres desitjos a l'espai de la consciència universal, la font de tota abundància? L'afirmació d'avui és: espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Recordeu-la i repetiu-la sovint, com més cops, millor. Meditació. Benvinguts a l'11è dia. L'univers és una elegant simfonia. Quan el nostre cos-ment està en harmonia amb l'univers, tot succeeix de manera espontània, sense esforç. L'exuberància de l'univers flueix a través de nosaltres en alegria, en èxtasi. Aquesta és l'essència de la llei del mínim esforç. Quan confiem que tot l'univers és com cal, una harmonia perfecta, ballem al ritme del cosmos i vivim amb comoditat. La creença que l'abundància és el resultat d'una lluita aferrissada és errada. La llei del mínim esforç ens diu que podem fer menys i tanmateix aconseguir més. Però primer cal aconseguir l'acceptació pràctica. Com més fàcilment acceptem les circumstàncies de la nostra vida tal com és, en aquest moment, més fàcil serà la vida. Quan lluites contra això, contra les circumstàncies del moment en què realment ets, lluites contra tot l'univers. Potser teniu la intenció de canviar la vida en algun aspecte, però acceptar-la ara tal com és ens situa en la millor posició per assolir els nostres objectius. Probablement tots hem sentit que sense dolor no hi ha guanys, que hem de treballar amb diligència per aconseguir el que volem a la vida. Però la llei del mínim esforç ens ensenya que quan actuem en harmonia amb la natura, quan partim del coneixement de la nostra veritat, quan ens motiva l'amor, aleshores podem crear l'èxit i la sort que desitgem amb facilitat, sense esforç. Avui, posa-ho en pràctica. Accepta totes les persones i circumstàncies de la vida exactament tal com són. Cadascú ha de prendre responsabilitat per la pròpia vida, sense culpar els altres. Quan sabem que tot és tal com hauria de ser, renunciem a la necessitat de convèncer o persuadir els altres del nostre punt de vista. Mentre ens preparem per a la meditació, passem a reflexionar sobre el pensament central d'avui. Espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Ara
Comencem. Si us plau, troba una posició còmoda col·locant les mans lleugerament a la falda i aclocant els ulls. Ves cap a aquest lloc de tranquil·litat interior on experimentem la nostra connexió amb els plànols superiors. Deixa anar tots els pensaments i comença a observar l'entrada i sortida del teu alè. Amb cada inhalació i exhalació, relaxa't cada cop més. Et sents més còmode, més en pau. Introdueix suaument el mantra en sànscrit d'avui, repetint-lo mentalment i permetent que flueixi amb facilitat, sense esforç. Om Daksham Namah. Om Daksham Namah. Om Daksham Namah. Les meves accions aconsegueixen el màxim benefici amb el mínim esforç. Sempre que et trobis distret per pensaments o sensacions en el teu cos o per sorolls de l'entorn, simplement torna la teva atenció cap al mantra. Repeteix-lo mentalment. Si us plau, continua amb la teva meditació. Jo controlaré el temps i al final sentiràs una campaneta suau. Aleshores serà el moment de deixar el mantra.
Ara és hora d'alliberar el mantra. Si us plau, torna a portar la teva consciència al teu cos. Pren un moment per descansar, inhalant i exhalant lentament i profunda. Quan et sentis llest, obre suaument els ulls mentre reprens el teu dia duent dins teu aquesta nova comprensió de la veritable abundància. Al llarg del dia, recorda l'afirmació d'avui. Espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Espero i accepto que l'abundància flueixi dolçament cap a mi. Namaste. En recordeu-vos de copiar la frase del dia i el mantra a la llibreta. Reflexioneu sobre el seu missatge. Exercici. Descriviu la vostra mare al diari. Digueu-ne els aspectes positius, les limitacions, què heu après d'ella, què us ha unit, què us ha separat. Si la vostra mare ja no hi és, concentreu-vos en la seva imatge, connecteu-vos amb ella i escriviu allò que us vingui a la memòria i com us sentiu. Per a alguns de vosaltres, aquesta tasca serà més complicada. Si és així, en fer-la, distancieu-vos de les experiències personals que heu compartit amb ella. Mireu-la com a ésser humà, una dona que viu la seva pròpia vida. Teniu 24 hores per acabar la tasca. Força i a gaudir del dia!